L'agost serà el termini màxim del govern per solucionar el problema a l'illa dels Baus. Es delegarà la gestió a un ramader al que se li adjudicarà tota la responsabilitat. Una altra reivindicació que arribarà també el mateix mes d'agost serà la taula de mobilitat territorial, una eina ja creada però que encara no havia entrat al funcionament al 100%. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimecres 25 de juliol. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Demà dijous comencen les actuacions musicals a l'Aplec dels Ports a Vilafranca. La festa per excel·lència a la comarca s'allarga fins al diumenge per celebrar la quarantena edició. La CUP del Tebre ha anunciat l'incompliment per part de l'Ajuntament de la producció i implantació del protocol contra les agressions i actituds masclistes durant els actes festius del municipi. Font d'Espala ha recuperat un palau medieval, la Casa Belsa. Aquest edifici, situat a la plaça del poble, a més, ha servit per obrir l'activitat cultural aquest estiu amb una conversa literària entre escriptors destacats. Amb una hora i 38 minuts, Lluís Escrits s'ha proclamat campió de la baixada del Renaixement nedant pel riu, de Xerta a Tortosa. fa vuit mesos es va aplicar l'article 155. D'entre tot el que això suposava, també es van cesar tots els càrrecs de delegats territorials, d'entre els quals Xavier Pallarès a les Terres de l'Ebre. Després de la seva restitució, ha presidit avui la primera reunió extraordinària del Consell de Direcció de l'Administració Territorial de la Generalitat a les Terres de l'Ebre de la nova legislatura. Els dos primers objectius fixats pel delegat del Govern al Consell de Direcció de l'Administració Territorial de la Generalitat a l'Ebre són dues reivindicacions que van quedar paralitzades pel cessament del seu càrrec en l'aplicació de l'article 155. S'ha fixat l'agost com un termini màxim per resoldre el problema de l'illa dels Bous. És agarrar a un ramader d'aquí del territori i li digui «Senyor ramader, quan val gestionar la illa dels Bous?» «Pues mira, la gestionar de l'illa dels Bous té un cost equits. Presentin vostè un pressupost, farem concurs, i, eh, i gestionarem la illa dels bous. Això serà com acabarà. Ja tenim pràcticament tots els pressupostos, de, no, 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 pràcticament, tenim tots els pressupostos damunt la taula i eh, és també una de les prioritats que en aquest cas eh, també eh, el Departament de Territori i jo mateix agafem de tan pront que poguérem tindre la fórmula legal per a que hi hagi una gestió que tothom vegi bé sobre el tema de l'illa dels bous la poguerem explicar i per tant també és, igual que us he dit, el tema de la mobilitat és un dels temes que també es van quedar allò penjats eh, ara fa nou mesos i esperem de poder-ho tirar endavant el més aviat possible. Un canvi important és el del Departament de Territori i Sostenibilitat que passarà a assumir també les responsabilitats i competències del que ara era el Departament d'Habitatge. Un canvi important en un departament del que també depèn la reivindicada taula de mobilitat territorial. L'Ec dels Ports arriba aquest cap de setmana a l'edició número 40, tota una efemèride que els membres de l'organització d'enguany, els veïns del poble de Vilafranca, estan preparant amb moltes ganes. A menys de 24 hores per donar el tret d'eixida, els preparatius s'hi intensifiquen per tenir-ho tot a punt per als propers dies empresaris de Vilafranca estan posant el peu a l'accelerador per arribar a temps i amb tot preparat per a l'edició d'enguany de la plec dels ports. Entre els últims amaniments hi ha pintar les banderes per decorar el poble o condicionar els espais i la zona d'acampada que s'utilitzaran des d'aquest dijous. I és que la comissió organitzadora ha programat actuacions musicals ja des de demà a la nit. Concerts i teatres que tindrà lloc en els quatre escenaris que s'han preparat. L'escenari de la plaça en blaç, que serà l'escenari taleca, on farem les actuacions eh, més d'estil cultural. Després, ha muntat l'escenari xele, que serà l'escenari gran per a la nit, l'escenari paredeta, on estaran els punxadiscos durant la nit i part del matí, i l'escenari caletxa, que estarà al costat del menjador i, i també albergarà part d'actuacions musicals. A part d'això, també tenim eh, a la plaça de la Iglesia eh, per al cinema, i espais com la Casa de la Cultura i la Casa Social. Com ja és habitual en les darreres edicions de la ple, que es comptarà amb acampada familiar i acampada general. També el servei de menjador obrirà el dijous nit i des del divendres es mantindrà actiu les 24 hores del dia. A partir de divendres ja estarà obert 24 hores. Els serveis seran de menjar i també de barra. De menjar disposarem d'entrepans i plats i després eh barra una barra clàssica en Begudes i també eh i caldo. Dijous 26 a la nit, divendres 27, dissabte 28 i fins diumenge 29 a la vesprada Vilafranca acollirà milers de persones per gaudir amb la música, la cultura, la tradició i la reivindicació a la comarca dels Ports. La navegació turística per l'Ebre ha tornat a ser protagonista amb la Via Blava, una sortida col·lectiva d'embarcacions que anualment organitza el Club Nàutic Riu Mar. La iniciativa va més enllà de la navegació pel riu i busca maridar el turisme fluvial amb el patrimoni i la cultura del vi. La navegació fluvial per l'Ebre és una realitat que continua necessitant reivindicar-se per captar l'atenció d'usuaris i turistes. Amb aquest objectiu ha tingut lloc la quarta edició de l'activitat Via Blavat de l'arròs al vi, una iniciativa que va més enllà de la navegació i busca maridar el turisme fluvial amb el patrimoni i la cultura del vi. En més d'un centenar de participants han gaudit d'una jornada lúdica remuntant el riu des de Tebre, fent una visita a la festa del Renaixement de Tortosa per cloure amb un tas de vins a la Catedral del Vi del Pinell de Bray i un dinar de Germanó a l'hotel Villa Retiro amb una aposta clara i decidida pel riu com a recurs turístic que a la vegada reforça la identitat de les Terres de l'Ebre. És promocionar tot allò que tenim les Terres de l'Ebre. Penso que amb tots plegats hem de construir Terres de l'Ebre, perquè per diferents raons històriques eh, s'han, i també en el moment en què es deixa d'utilitzar el riu com a camí de, de comercial, eh, doncs, llavors en el moment en què això passa el, el concepte de Terres de l'Ebre a poc a poc va dilu, diluint-se i jo crec que hem de reivindicar Terres de l'Ebre. La quarta edició de la Via Blava, organitzada pel Club Nàutic Riu Marte com a col·laboradors, l'Ajuntament de Tortosa, l'Ajuntament de Deltebre, la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Tortosa, el Club de Rem de Tortosa, l'IDC, l'Hotel Restaurant Villa Retiro de Xerta i la companyia d'assegurances Metromar. El municipi de Forcall comptarà amb instal·lació de fibra òptica. Serà a partir de després de l'estiu que començaran les obres per a que es puga dotar el poble d'aquest servei i per a finals d'any ja es podrà oferir als veïns o empreses que vulguen tenir una millor connexió a internet. La primera fase donarà servei a la caseta de telefònica que hi ha a la localitat i la segona serà per abastir tot el poble. La fibra òptica a Forcall serà possible gràcies a un conveni de col·laboració entre la Generalitat Valenciana i Telefònica com a mesura de lluita contra el despoblament. Durant anys hem estat convivint en molts pobles en un internet molt deficitari, s'havia anat millorant, però encara havíem de fer un passet més enllà. I, i bueno, alguns teníem la sort que teníem un internet ja un pel·li millor, però hi ha ajuntaments de pobles més xicotets, o hi ha pobles més xicotets, millor dit, que, que no tenien aquesta possibilitat, en la qual cosa creiem que la Generalitat ha apostat fort en una inversió bastant potenta a Telefònica per, a, per a establir aquestes possibilitats en els petits municipis i bueno, és un passet més enllà. No? La CUP del Tebre denuncia l'incompliment de la producció i implantació del protocol contra les agressions i actituds masclistes durant els actes festius del municipi. Aquest protocol es va aprovar durant una moció el passat 6 de juny del 2017. La CUP al·lega que aquesta acció contra les agressions i actituds masclistes no és prioritària per al PDeCAP de Deltebre. La CUP de Deltebre denuncia l'incompliment de la producció i implantació del protocol contra les agressions i actituds masclistes durant els actes festius del municipi. Aquest protocol es va aprovar durant una moció el passat 6 de juny del 2017. Després es va formar una taula de treball on hi participaven diferents portaveus de partits polítics i entitats. D'allí van néixer els fonaments del punt lila. Tot i això, la CUP manifesta que encara no s'ha fet efectiva la formació als voluntaris d'aquest protocol. No va ser fins desembre del 2017 que se'ns fa una xerrada sobre conceptes molt bàsics de feminisme i on se torna a dir que hi haurà una altra formació més específica. La sorpresa va ser que quan la gent voluntària per estar al Punt Lila va eh, acudir a fer el curs, era un curs de la UGT on se parlava sobre assetjament laboral i que no servia per al Punt Lila. La CUP justifica la necessitat del protocol citant l'última enquesta sobre violència masclista a Catalunya, on un 56% dels casos d'agressió a dones es donen durant la nit en lloc d'oci i espais públics per part d'homes que no tenen cap lligam amorós ni de relació amb elles. Volem que digui obertament si està per complir el protocol o no, i si està per complir-lo, per què no ho fa. Perquè del Tebre no és un cas aïllat, i tenim dues opcions, o començar a implementar o lamentar-nos quan passe. Finalment, la CUP denuncia que tampoc s'ha incorporat la perspectiva de gènere i LGTBI en l'organització dels actes i en la programació de les festes majors de Deltebre. El Partit Socialista d'Amposta presentarà en el pròxim ple una proposta pel foment de la mobilitat sostenible. Els socialistes reclamen la participació de l'Ajuntament en la Setmana Europea de la Mobilitat que se celebra durant la setmana del 16 i 22 de setembre, sota el lema Combina i Moute. El Partit Socialista d'Amposta presentarà en el pròxim ple una proposta pel foment de la mobilitat sostenible. El Partit Socialista reclama la participació de l'Ajuntament en la Setmana Europea de la Mobilitat, que se celebra des del 16 fins al 22 de setembre sota el lema de Combina i Moute. Així mateix volem denunciar que l'única activitat que hem vist que té prevista l'Ajuntament, el govern municipal, és una caminada popular. Entenem que per sortir del pas. I per tant volem posar en evidència que o no han entès bé en què consisteix la setmana de la mobilitat o el que és pitjor, no hi creuen. Aquesta proposta inclou una agenda d'activitats per tal d'assolir els objectius de la iniciativa, potenciar el transport públic o altres vies com la bicicleta, mobilitat a peu o vehicles elèctrics. Així mateix, el Partit Socialista aposta per un model de transport públic gratuït estem empenyats en aquesta legislatura en què el transport públic d'Amposta sigui gratuït, ja que als ciutadans d'Amposta ens costa en diners que dona l'Ajuntament directament a l'empresa concessionera 120.000 euros i aquesta ens diu que solament recauda 14.000 doncs pues nosaltres ja fa 3 anys que li diem a l'alcalde que per 14.000 euros hauria de ser gratuït per tal de fomentar una mobilitat sostenible. La participació de la Setmana Europea de la Mobilitat inclou la realització de tallers participatius amb les escoles i la ciutadania per tal d'estendre la mobilitat sostenible. I mateix partit, però canvi de localitat. El Partit Socialista de Tortosa fa un repàs de la 23a edició del Renaixement. Denuncien la politització de la festa per part de l'Ajuntament de Tortosa. A més, insten al Consistori Municipal a obrir un debat conjuntament amb la ciutadania per tal de redirigir el Renaixement, ja que el PSC Tortosi ja apunta que la festa ha renunciat al seu valor històric. El Partit Socialista de Tortosa fa un repàs a la 23a edició del Renaixement i denuncia la politització de la festa per part de l'Ajuntament de Tortosa. A més, insta el Consistori Municipal a obrir un debat conjuntament amb la ciutadania, ja que el PSC Tortosi apunta que la festa ha renunciat al seu valor històric. Durant la valoració del PSC de Tortosa sobre la 23a edició del Renaixement s'ha denunciat el desencant popular per part del sector econòmic i la població. 2016, 2015, 2017, és el dia de la marmota. És, diem, el mateix discurs des de fa, des de fa anys. Res de nou i per això avui estem aquí. Perquè realment el que volem que és que la festa sigui realment un projecte de ciutat, que sigui aquell projecte de promoció econòmica que sempre ha tingut. El Partit Socialista denuncia un estancament de la festa. Des del PSC Tortosí proposen una ordenança específica de la festa, que reculli com ha de funcionar, la revisió de preus d'ordenances, crear una direcció tècnica que es mantingui fora de la política i obrir un debat. El portaveu del PSC, Enric Roig, ha denunciat que durant la festa hi ha hagut discriminació ideològica. És inacceptable que pressionen a un restaurant de Tortosa per a que ens faci fora a una sèrie de persones, al qual jo també, estava, eh, eh, també tenia aquell dinar, perquè no volen compartir, eh, no volen compartir eh, taula o menjador amb, amb membres de la societat civil catalana, al qual hi havia dos membres del Partit Socialista, com eren el Javier Marín, eh, exdirector de l'Escola de Formació del de PSC, i el company Ricard, Ricard Lleixà. Eh, les ideologies polítiques s'han de, saber, de saber compartir, i han de saber compartir el mateix espai. Finalment, el Partit Socialista ha denunciat el desaprofitament d'espais del nucli antic de Tortosa com la manca de decoració d'institucions com els col·legis reials. L'administració del Santuari de Vallivana a Morella començarà el tradicional acapte entre els veïns aquest dissabte. I aquesta és l'estampeta amb què l'administració de Vallivana obsequiarà a tots aquells que col·laboren en l'acapte una feina que realitzen tots els anys els membres de l'administració del Santuari que guarda la Mare de Déu de Vallivana, a qui guanya els morians honoren de manera especial amb les festes del sexeni. Així, en anys sexenals, s'ha buscat una imatge diferent i amb història. Sempre intentes buscar aquella làmina que, que, més pugui agradar a la gent. I en guany, pues, mirant el guió, quan els torris del corpus el vam navegar cap a -sí, si cap allà, el vam treure de la torre, vam, vam assallar, i vaig fixar que de la part de darrere del guió hi havia una inscripció que posava el eh, Gremi de la Juventut d'Administració de Vallibana de l'any 58 i me va vindre el pensament de fa 60 anys que és de Guió el van traure, el van fer per a pasta sexeni eh? I, i me va aparèixer un motiu bonico eh? per recordar el gremi de joventut aquell, per recordar l'administració en aquell moment i és una estampa, és un, és un detall del Guió, en se veu la Mare de Déu, en se veu tota la part de, de, de l'Església on està la Mare de Déu, és molt bonic i jo estic segur que us agrada a tota la gent. un dels edificis més emblemàtics de Font d'Espala, Casa Belsa, va obrir les portes del seu celler el passat dissabte per acollir una de les primeres activitats de l'estiu cultural que organitza l'Ajuntament de la localitat. El misteri i la literatura van ser els protagonistes d'una conversa literària que van liderar escriptors i responsables de l'editorial Candanya. En la penombra, rodejats de segles d'història i el caliu d'una conversa íntima, va tindre lloc el primer dels actes de la Setmana Cultural de Font d'Espala, l'encontre de literatura i misteri, un col·loqui on l'editorial Candaia i dos dels seus autors van ser els protagonistes d'esta tertúlia fora de l'habitual sobrecoge un poco en este espacio, parece que te meta en una dimensión, no sé, está rodeado de belleza, no está rodeado de historia, está rodeado de misterio seguramente y también está rodeado de calidez, ¿no? en este caso como, como la que hemos sentido entre todos los que han venido. L'editorial Candaia, especialitzada en obres llatinoamericanes i en literatura que barreja gèneres, va presentar de la mà dels seus autors dos de les seues últimes publicacions. Por ejemplo, en la novela de Daniel Handula, tener una vida, un agujero que va creciendo eh, de una forma extraña. Es decir, ese elemento extraño, fantástico, que de pronto te hace replantearte la realidad. O como en el caso de, de Mario de los Santos, Noche que te vas, dame la mano, lo que nos hace plantearnos eh, no tanto es eh, el asesinato, quién ha sido el asesino y eso, que queda como una cosa más secundaria, sino cuatro vidas de cuatro personajes y que de alguna forma tienen que redimirse. Este format íntim, allunyat de les habituals grans conferències, va permetre al reduït públic assistent un tracte directe amb els escriptors. Les pintures rupestres de la Voltassa, al terme de Vilafranca, a la llera del riu Montlleó, són ara protagonistes d'una breu publicació relatada per l'escriptor Juanma Velasco. Sota el títol Siete arqueros en busca de un pintor, la història fa referència a com es van pintar fa més de 7.000 anys aquests abrics rupestres la Casa Social de Vilafranca ha la presentació de la recent publicació de Juanma Velasco, que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vilafranca i amb els arqueòlegs Didac Román i Inés Domingo, per a verificar els temes tècnics. La trama narra les vivències d'un grup de caçadors recolectors de l'època. Recreen les circumstàncies en les que es va poder donar el, el de l'elaboració de, le, de les pintures. Evidentment és una creació literària que no sabem si se va poder aproximar a Xina, però per això està la literatura, per, per a, per evocar i per a un molt la realitat. L'objectiu d'aquesta publicació és promocionar i fer difusió d'aquest patrimoni natural i històric en què compta Vilafranca. L'obra engloba els dos abrics rupestres de l'arc llevantí mediterrani que daten del 5.000 antes de Crist. Un concretament és una, quasi una paret i un altre és, sí que és una, una balma, el que diu una balma que és el nom vendit en valencià, i bé, hi ha dues escenes, en una sí que, en la més multitudinària, que és precisament la que menys apreci visualment, són eh, set arquers, i crec que són 13, 13 jabalís, que és la, la pintura, la composició més multitudinària de l'art mediterrani espanyol conegut i després l'altre sí que s'aprecien molt nítidament doncs tres bous, tres uros de l'època i, i un arquer. Ahí sí que se veuen una nitidesa, hi ha més figures, però aquests quatre són realment impactants a la vista del prop. Aquest relat de ficció ja es pot trobar a la venda a diferents espais de Vilafranca. Sant Jordi comença les seues festes patronals que aniran des del 25 de juliol fins al 6 d'agost. L'alcalde de la localitat, Ivan Sánchez, i la regidora de festes, Clara López, han presentat les activitats programades en una roda de premsa. Durant 13 dies, veïns i visitants podran gaudir d'una completa i variada programació en la qual han treballat conjuntament l'Ajuntament, la Comissió de Festes i totes les associacions de la localitat. Destaquen principalment els actes taurins i alguns altres més innovadors. Hem, hem intercalat novetats i clàssics que funcionen molt bé perquè al fi i a la cap es tracta de buscar actes que siguin de la grat de, de la majoria de, de públic ja que en un poble menut no pots solapar actes. Eh? Jo per finalitzar a tots els jordiencs i visitants es diria que gautixin al màxim de les festes. Nosaltres les hem preparat en les millors intencions i recordar que la convivència ha de ser una constant. El concurs de xarangues o el de talents han tingut una gran recepció i participaran inclús gent d'altres localitats de la comarca. Jo voldria novament agrair a totes les associacions, a la brigada, als treballadors de l'Ajuntament, a tots aquells voluntaris que fan possible no, un any més que fem un programa replet d'activitats per a tots els públics i un programa no, complet on, com ha dit la regidora, pues, al final es tracta de, de fer activitats on la participació ciutadana sigui és el més important no? i dins d'una responsabilitat i un civisme, sempre acollint a tots aquests visitants que, que venen. A més, Clara López ha aprofitat per a destacar l'activitat cultural que, al marge de l'emmarcada a les festes majors, s'està duent a terme en la localitat durant aquest estiu. El pregó de les festes de Camarles va tenir aquest any la seva nota més solidària. La pregonera Noelia Canela, presidenta de la Fundació Noelia, va fer un Parlament carregat d'emoció on va voler agrair l'oportunitat brindada per l'Ajuntament de Camarles i va remarcar que encara queda molt camí per fer en la lluita contra la distròfia muscular congenita per dèficit de col·làgen 6. El passat dissabte es va donar el tret de sortida de les festes de Camarles amb el pregó i la presentació de pubilles. Com cada any, la localitat del Baigebre es prepara per una setmana de festes intenses amb múltiples activitats i celebracions. L'acte que enceta la festa major és el pregó i en aquesta ocasió l'encarregada de fer el Parlament va ser Noèlia Canela, presidenta de la Fundació Noèlia. La Fundació Noelia és una organització sense ànim de lucre que té com a objectiu recaptar fons per avançar la investigació i trobar la cura dels nens que pateixen distròfia muscular congenita per dèficit de col·làgen 6. Noelia Canela, qui té un fill que pateix aquesta malaltia, va agrair el suport que sempre li ha donat l'Ajuntament i el poble de Camarles en l'organització d'esdeveniments benèfics com la Cursa Solidària Fundació Noelia. Però vosaltres sempre heu estat aquí per ajudar-nos sempre ens heu fet el camí fàcil. Des del minut zero sempre ens heu donat suport. Diàriament ens mostreu la vostra empatia, des de l'Ajuntament, des de l'escola, pel carrer. Sempre hi ha una mare que em recorda. Noelia, pensa que demà els que passeu i entreu per la nostra petita oficina a deixar taps i sempre teniu un somriure. L'alcaldessa de Camarles, Sandra Zaragoza, va lliurar la plaga que s'atorga anualment als pregoners i pregoneres i va posar punt i final així a un pregó de festes marcat per la solidaritat. Amb motiu de la celebració del patró Sant Jaume Apòstol, el municipi de Camarles ha dut a terme l'ofrena de fruits i flors i han participat totes les entitats i associacions de Camarles i Lligallós, així com la reina, la reina infantil, les pubilles i els hereus. Els assistents han passejat pels carrers del municipi acompanyats del ritme de l'agrupació musical de Camarles i la batucada Joves Lligallencs. Les festes majors continuen i alguns dels esdeveniments més rellevants són el Sopà Popular de l'Estofat el dijous al recinte de festes o el Castell de Focs el divendres a la plaça de Bous. Música Lluís Escrits va donar la sorpresa en inscriure el seu nom en el palmarès de la baixada del Renaixement d'enguany. El nedador, que va participar en una concentració amb la selecció espanyola júnior d'Aigües Obertes, es va imposar amb un crono d'una hora i 38 minuts. Lluís Escrits va inscriure el seu nom en el palmarès de la baixada del Renaixement d'enguany. El nadador que va participar en una concentració en la selecció júnior d'aigües obertes es va imposar amb un crono d'una hora i 38 minuts. Enguany es complien 17 edicions de la prova i va comptar amb 164 nadadors pertanyents a 35 clubs d'arreu de Catalunya i el País Valencià, dels quals 152 van acabar la prova. Els components del Club Natació Granollers van ser els més ràpids en recórrer els 12 km 500 metres des de l'embarcador de Xerta a Tortosa. Uh, eh, hi ha hagut aquest any, la veritat és que estem molt contents, hi ha hagut molt bona acceptació, hi ha una cinquantena de nadadors més que l'any passat, eh, i tot i les incidències que hem tingut en les obres del port, la veritat és que hem rebut molt de suport, tant d'esports de la Generalitat com l'Ajuntament i sobretot de l'IDC. Escrits que va rellevar Jordi Bosch en cinc victòries consecutives a la prova i la seva companya de club, Luis Amar Morales, van mantenir l'avantatge en el tram final, tot i l'amenaça de Ricard Pujol. El rècord de la prova, però, queda en mans de Bosch, ausent en aquesta edició, amb una hora i 29 minuts. Amposta va ser l'escenari aquest dissabte de la sisena de les set proves que composa el calendari del Campionat de Catalunya de Motos Aquàtiques. La prova, a més, era puntuable per al Campionat d'Espanya en la tercera cita de les quatre que estan previstes en guany. Amposta va ser l'escenari aquest dissabte de la sisena de les set proves que composa el calendari del Campionat de Catalunya de Motos Aquàtiques. La prova, a més, era puntuable per al campionat d'Espanya en la tercera cita de les quatre que estan previstes en guany. L'ampostit Jordi Tomàs va ser segon en la classe GP1 que va liderar el pilot madrileny Carlos Vela, que es va imposar en les tres mànegues disputades. En tercer lloc va quedar Àlex Velasco. Una particularitat d'aquesta cursa és que la sortida es va donar llançada des d'una embarcació en moviment en lloc de l'habitual sistema de sortida en línia amb les motos parades. D'altra banda, les classes GP3 i F4, les dues categories catalanes habituals, van ser més disputades, a la vegada que van ser puntuables per als dos campionats. La categoria F4, que és de promoció, està reservada a pilots que no tinguin palmarès, que no tinguin fet primers i segons i tercers del campionat de Catalunya o d'Espanya. I a les altres dues categories, GP1 és una categoria de molta preparació, és una preparació que es pot ser important, segons el gust de cadascú. El gironí Roger Pujol va dominar la primera cursa de GP3, mentre en les dues darreres mànegues es va imposar el barceloní Lucas Oliver i va dominar la cursa, seguit de Pujol, el júnior Joan Civil i el galadenc Àlex Muñoz. Per últim, en F4, Genís Vilalta va guanyar les tres mànegues i ja s'ha proclamat campió de Catalunya. L'Ajuntament de Deltebre dona el tret de sortida a les obres de reobertura del complex esportiu municipal. Les instal·lacions es van tancar ara fa quatre anys en la darrera legislatura. El cost de la reobertura ascendeix a gairebé 672.000 euros i compten amb el suport de la Diputació de Tarragona. Està prevista que les obres tinguin una duració de 8 mesos. En les diferents fases del projecte també es contempla la reobertura de la piscina exterior que fa 16 anys que està tancada. El consistori municipal ha anunciat que el nom del complex esportiu sorgirà a partir de la participació ciutadana. I fins ací l'informatiu al dia territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 25 de juliol. Que tinguin una molt bona nit.